Les capses d'aprenentatge són una eina pedagògica sorgida de les escoles catalanes que reuneixen tot allò que busquen els mestres: treball autònom, globalitzat, competencial i motivador. Es tracta d'unes capses que contenen reptes sobre una temàtica concreta i materials per dur-los a terme. La cooperativa Gamlab, encarregada de fer 3 models de capses d'aprenentatge diferents perquè Matsa les pugui fer servir dins del projecte Escolaqua, afegeix diversos elements a aquesta definició general de capses d'aprenentatge. En primer lloc, les capses Gamlab tenen una narrativa que les vertebra. D'aquesta manera, la capsa de Matsa dirigida a la comunitat de mitjans, primer, segon i tercer de primària, va d'un alienígena que arriba al Tarragonès a la recerca del bé més preuat de l'univers, l'aigua. Les alumnes han de descobrir què busca i explicar-li el cicle integral de l'aigua mentre l'alien visita Tarragona, la Canonja, el Catllar i Pallaresos, municipis que reben el subministrament de Matsa. Una pirata i el seu germà bessó són els protagonistes de la capsa per a la comunitat de grans, quart, cinquè i sisè de primària, en la qual recorren el cicle urbà de l'aigua i lluiten contra un monstre terrible de tovalloletes i palets de les orelles que vol malmetre la depuradora. Finalment, la capsa dirigida als primers cursos d'ESO va guiada per una youtuber que presencia un fet sorprenent a la depuradora de Tarragona i demana ajuda als seus seguidors per resoldre els misteris que l'envolten. Cadascuna de les capses contenen 5 reptes, més un últim repte en forma de projecte que permet als alumnes passar a l'acció. A més, les capses Gamlab contenen un element innovador que és el quadern d'aventura, l'acompanyament personal que cada alumne té durant el desenvolupament de la capsa i que permet recollir evidències del procés i resultats dels reptes, i ofereix propostes metacognitives a les alumnes, perquè aprenem fent, però també reflexionant sobre allò que fem. Finalment, i a banda de fer servir materials autèntics i de qualitat per motivar l'alumnat, les capses de Matsa tenen una última sorpresa: la insígnia que rep cada alumne després d'enllestir una de les capses. Un record, al cap i a la fi, de l'aventura viscuda.